Avui realitzarà el webinar de privadesa de dades en la docència i en l'avaluació amb els convidats la Mireia Ranz i l'Antoni Cortés, que són els delegats de protecció de dades de la URB. Vale? Al finalitzar podreu fer el torn de preguntes a través del chat també i es les compartirem. Així que, bueno, ja us deixo tots a vosaltres dos que pugueu començar. Vale? Us deixo de compartir. Doncs això, som en Toni i jo mateixa, us farem la presentació com cada any. Hem intentat actualitzar els continguts respecte de l'any passat i dels anteriors, però poca novetat hi ha més enllà de que la llei orgànica d'universitats ara ja no és la llei orgànica la LOU, ara és la LOSU, i alguna coseta més que hem hagut de canviar a partir de dictàmens de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i algunes qüestions que hem guanyat amb l'experiència i amb el bé de buscar informació sobre per resoldre algunes consultes que hem tingut. Llavors, us farem una petita introducció a la normativa sense donar-vos el tostón, però és que per explicar-vos per què decidim o us donem instruccions sobre com tractar les dades personals en docència, en avaluació i en TFGs, TFMs, heu de saber de què partim perquè ens compengueu i que penseu que no ens inventem les coses. I, per tant, és per això és necessari una petita introducció. I després us volem parlar tant de la docència, el tractament de les dades personals en la docència i en l'avaluació i també en l'elaboració dels treballs de TFGs i TFMs. Unes petites pinzellades i explicar-vos també on disposeu d'informació, que és un lloc de l'intranet que encara l'estem nodrint, però a poc a poc va tenint més cosetes. Sí? Llavors, si en qualsevol moment us diria que ens podeu interrompre, de fet, us agrairíem que ens interrompéssiu perquè no sigui un tostón. Si no podem resoldre la consulta en el moment perquè ens l'hem d'estudiar, us ho direm i us contestarem a través de la nostra adreça de correu electrònic. I si us la podem resoldre, doncs millor que millor. O sigui, cap problema, aixequeu les mans. Nosaltres, com que us veiem, si teniu algun dubte, doncs això, ens interrompeu i contestem. Sembla bé, Toni? Sí. Comencem? Vinga. Sí, vale, aquí ho veig millor. Us hem d'explicar això. Bé, bueno, passem una mica per alt. Començant per el dret a l'educació. Què inclou el dret a l'educació? El dret a l'educació, segons la LOSU, inclou el dret a ser avaluat i també és un deure que hem de complir com a universitat, que és que tenim el deure de verificar que els nostres estudiants tenen els coneixements, han adquirit els coneixements. Per la qual cosa ja tenim una base legitimadora que us explicarem més endavant què vol dir això de la base legitimadora. Ara bé, no tots els drets són absoluts. Els drets s'han de tractar de forma proporcional, s'ha de justificar la necessitat i també la idoneïtat. És el que se'n diu la teoria dels drets. I quins principis han de complir pel que fa a la protecció de dades personals? Aquests principis que us diré ara no només són aplicables al dret a l'educació, sinó que a la vostra vida en general, quan tracteu dades personals i quan tracteu dades personals en recerca i quan tracten les vostres dades personals. Llavors, heu de tenir en compte que existeix un principi molt bàsic en el Reglament Europeu de Protecció de Dades, que és el de minimització de les dades. És a dir, només es poden tractar aquelles dades que són necessàries per complir la finalitat per la qual es recullen o es tracten. Per la qual cosa, no podem recollir més dades que no siguin necessàries. Si necessitem un nom i cognoms, doncs no demanarem un DNI. Si necessitem un nom i cognoms, no demanarem una adreça postal. Hem de reflexionar sobre quines dades demanem i això és aplicació també quan feu recerca. Aquí ho deixo perquè ens hi trobem molt sovint que hem de revisar qüestionaris de recerca que, en els quals, bueno, preguntes que voleu fer doncs, a persones que participen en un projecte i demaneu més dades del compte. S'han d'utilitzar els canals i les eines institucionals, més que res perquè són els que ens assegurem que compleixen les mesures de seguretat.
També hi ha un altre principi bàsic, que és la limitació en el període de publicació i també la limitació en el període de tractament de les dades personals. És a dir, tu només has d'utilitzar aquelles dades personals durant el temps que està justificat, que necessites, que està justificada la finalitat per la qual les vas recollir i les tractar. Les dades dels estudiants només les pots utilitzar, només les has d'utilitzar per avaluar els estudiants, per fer-los la docència, però més enllà d'això, doncs, no podràs utilitzar-lo durant més temps d'aquell curs acadèmic que estan matriculats. Si hi ha aquestes necessitats, evidentment, llavors el que es fa és, doncs, se sol·liciten les dades per les finalitats que tenim previstes. Escolta, doncs volem mantenir el contacte més enllà de que hagis finalitzat els teus estudis, etc. I llavors això és un tractament diferent, no? Llavors hem d'emmarcar l'ús de les dades en el tractament que tenim definit. I per últim, ja veureu un dret que us el sabeu de memòria, perquè com a persones que sou, teniu dades personals i parleu qual cosa, qualsevol formulari que ompliu quan us demanen dades personals, hi ha una clausuleta al final que és el dret a la informació. I veureu que en temes d'avaluació, en docència i avaluació, tenim el deure d'informar l'estudiant que es tracten les seves dades. Sí? Sí. Vinga. Què és la legitimació per tractar les dades personals? El Reglament Europeu de Protecció de Dades, el que ens diu, ja estava així establert també en la llei orgànica anterior de protecció de dades personal, la 1599, que està derogada. El Reglament Europeu de Protecció de Dades el que ens diu és que només podem tractar dades personals i recollir dades personals si estem legitimats per fer-ho. I estem legitimats per fer-ho quan tenim una base jurídica, tenim una llei que ens empara, que ens diu podeu tractar aquestes dades personals, tenim un contracte, una vinculació administrativa, o perquè, com a administració pública que som, tenim la competència per exercir poders públics. En aquest cas, el que ens trobem és que la llei orgànica del sistema universitari ens avala, d'alguna manera, és la nostra, ens legitima a tractar les dades personals dels estudiants, perquè, clar, si no ens legitimés, no podríem fer res, no podríem exercir la nostra competència, que és la de la docència, l'educació i avaluar els coneixements dels estudiants. Llavors, això té un cantó positiu i un cantó negatiu. És a dir, el cantó positiu és que podem utilitzar aquelles dades i ens empara una llei per poder utilitzar aquelles dades, i el cantó negatiu és que només podem utilitzar-les per la finalitat de fer la docència. No podem utilitzar-les per una altra cosa, a no ser que tinguéssim una altra base jurídica, és a dir, que els hi demanessin consentiment, per exemple, per utilitzar-les per alguna altra cosa. Però sense demanar-los el consentiment, la llei únicament ens permet utilitzar les dades dels estudiants, en aquest cas perquè estem fent aquesta docència, aquesta formació, per la docència, l'avaluació i tot el que té a veure amb el desenvolupament normal de les classes. Sí, en aquest cas ens estem centrant, com va explicar Mireia, sobretot amb la docència. I amb la docència ja tenim un tractament que té una base legítima. Qualsevol altre tractament que vulguem fer, després veurem, per exemple, la part de la recerca, doncs haurem d'analitzar quina és la base legítima o si ens, el que requerim és el consentiment de la persona per participar. D'acord? Llavors, cada ús de dades que n'hem de fer correspon a un tractament, i aquest tractament té unes característiques, que és una finalitat, una base jurídica, un temps de retenció de les dades, etc etc. Molt bé. Un concepte molt important, però també per al vostre dia a dia com a persones, és que el Reglament Europeu de Protecció de Dades es regula una sèrie de drets de les persones, que aquests drets són el dret d'accés,
el dret de ratificació, el dret de supressió, el dret de limitació i el dret d'oposició. Aquests drets, com el seu propi nom indica, doncs, és un dret de les persones a poder accedir a les dades personals que té una empresa, una institució, etc, etc, el dret a sol·licitar la rectificació, el dret a demanar la supressió, molt important aquest dret, és els dels drets probablement més demanats, el de supressió. Entenent, imagineu-vos, és que el seu nom indica, no cal que posi cap exemple, però és bastant habitual que un estudiant ens digui sol·licito que suprimeixin les meves dades de l'expedient acadèmic. És bastant habitual. Hi ha vegades que els hi podem dir que sí perquè es poden suprimir aquelles dades, i a vegades que els hi diem de dir que no es poden suprimir perquè tenim un empara legal que ens permet guardar aquelles dades, i és que tenim el deure legal de guardar-les, que és, per exemple, un expedient acadèmic. Un estudiant no el podem borrar de la nostra vida de la universitat, tenim l'obligació i el deure de conservar les seves dades. Llavors, doncs, el Reglament Europeu regula aquests drets. Si teniu més dubtes o voleu saber-ne més, ens ho dieu i aprofundim, però crec que no és necessari. I després, un altre dret molt important que us l'hem apuntat abans és el dret d'informació. I és que el Reglament Europeu de Protecció de Dades ens obliga a informar les persones que estem utilitzant les seves dades. Com els hem d'informar? Els hem de dir qui és el responsable del tractament de les dades i les dades de contacte del responsable del tractament. En el cas de la universitat, l'únic responsable del tractament és la pròpia Universitat Rovira i Virgili. Ens trobem sovint en projectes de recerca que els investigadors poseu que el responsable del tractament de les dades és l'investigador. No, l'investigador no ho és. L'investigador tractarà les dades per compte de la universitat, però el responsable del tractament és la mateixa universitat com a persona jurídica. Sí, l'única excepció en això seria aquells tractaments que es fan, per exemple, en recerca ens hi trobem sovint, que es fan conjuntament amb d'altres universitats, no? Llavors, a vegades hi ha corresponsabilitat, o a vegades el responsable és una altra universitat i nosaltres som, diguem-ne, participants o encarregats del tractament. En màster interuniversitaris, per exemple, els responsables del tractament som corresponsables. Som totes les universitats que participem en aquell màster interuniversitari, som corresponsables del tractament. En aquell cas, doncs, se n'ha d'informar específicament a l'estudiant que els corresponsables de tractament som la Universitat de Barcelona, la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat de Lleida, per exemple. I això, el que us afectaria, per exemple, en la docència, és que és el responsable del tractament qui defineix les normes d'ús, no? Defineix què és el que es pot fer, com s'ha de fer i de quina manera, per exemple, en quins mitjans. Llavors, nosaltres, quan som nosaltres responsables del tractament, establim uns límits, uns mecanismes, no? Els mitjans, que són les eines que proporcionem des de la universitat, i quan el responsable del tractament sigui una altra entitat, doncs haurem de veure què és el que ens està demanant aquella altra entitat. També en el dret d'informació hem d'incloure les dades dels delegats de protecció de dades, que som en Toni i jo, ara ens presentarem. Ens presentem sempre al final, però bueno, sí. Ens presentem en algun moment. També hem d'informar sobre la base jurídica del tractament i les finalitats. La base jurídica és el que us hem dit abans, que en base a què estan legitimats per tractar les dades dels estudiants. En aquest cas, la base jurídica és la Llei Orgànica del Sistema Universitari. Els destinataris de les dades, si és que hi ha destinataris a fora, el termini de conservació de les dades i la possibilitat d'exercir els drets que us hem indicat més amunt, els drets de la persona interessada. Seguim, eh? Si no hi ha cap dubte, nosaltres anem matxacant-vos. Sí. Molt bé. Un altre tema important a tractar avui, perquè parlarem d'imatges, com segurament us imagineu, perquè si parlem en la docència virtual i en l'avaluació virtual, tractarem el tema de les imatges. La imatge no només està recollida, no només és una dada personal, sinó que és un dret propi recollit en la Constitució i en una llei orgànica, que és la 1.82. Llavors, amb caràcter general, heu de tenir en compte que per tractar les imatges és necessari el consentiment abans de captar, publicar o difondre les imatges d'estudiants.
Quan aquests són clarament identificables, està clar. Llavors, no cal demanar-ho quan es tracta d'un esdeveniment públic o les imatges estan difuminades o les persones no es poden identificar. Llavors, això és important pel que us explicarem després. I finalment ens presentem. Haurem de canviar això. Finalment ens presentem. Però el Reglament Europeu de Protecció de Dades, una de les coses que va incorporar és del 2016, 2010, he dit 16, però és del 2018, no? Sí. Ah, no, no és del 16. L'obligació és a partir del 18, perdoneu. Vale, el Reglament Europeu de Protecció de Dades, una de les coses que va incorporar és la figura dels delegats de protecció de dades. En determinades situacions i requisits que han de complir les empreses o les institucions, és obligatori que tinguin un delegat de protecció de dades. En el nostre cas, els delegats de protecció de dades som Antoni i jo, som dos perfils. Normalment és un delegat de protecció de dades, però nosaltres a la universitat ha considerat que és millor fer-ho d'aquesta manera i, de fet, és un exemple que moltes altres universitats estan seguint. Som dos perfils, és un perfil, Antoni, és un perfil tècnic de seguretat. Jo sóc un perfil jurídic i, per sort, de moment ens compensem bastant. El que tenim com a obligació és l'assessorament al responsable del tractament i donem instruccions, donem guies, avaluem i fem els informes dels projectes de recerca i, quan podem, fem formació com avui. I ara ja entrem en matèria. Sí. Vinga, doncs entrem en matèria. Molt bé, doncs ara comencem pel tema de la docència, d'acord? Llavors, farem una distinció. Penseu que quan fem docència la podem fer, igual que estem fent ara aquest webinar, retransmetent, no? Bé, realment aquest webinar s'està enregistrant. Imaginem que només estem retransmetent. Llavors, per retransmetre també ho hem d'englobar en una tipologia de tractament. Quan retransmetem? Doncs retransmetrem quan no està justificada l'enregistrament, no? I sí que està justificat el fet de que necessitem veure els alumnes, per dir-ho així. Llavors, què és el primer que hem de fer? Igual que s'ha fet amb aquest webinar al principi de tot, informar-ne als participants. Informar els participants amb les clàusules que trobareu. Estan en el Moodle, el BSR ho té penjat en el Moodle. Llavors, s'agafa. Jo crec que al final van quedar que només que sigui accessible i en el lloc on es convoqui la reunió, etcètera, etcètera, hi hagi aquesta informació és suficient. Llavors, és legítim per la docència visualitzar o demanar fins i tot als alumnes que activin la càmera per visualitzar-ho. D'acord? Llavors, en la retransmissió, les recomanacions són que sempre es vigili l'enfoc de la càmera, que es demani que apaguin el micro. Se'ls ha de dir, i això sempre queda clar, que la responsabilitat és seva. Si ells estan al mig del menjador i apareix una persona al darrere, no és responsabilitat nostra que hagi aparegut aquella persona, sinó és seva per no haver tingut cura, doncs, de o tenir la càmera apagada o amb el fons difuminat o enfocada d'una altra manera. D'acord? Si fem això, serà possible que una cosa que sovint us preocupa i us interessa, que és poder utilitzar aquells enregistraments per d'altres anys. Perquè si apareixen imatges d'alumnes perquè tenen la càmera oberta o perquè els hem demanat que tinguin la càmera oberta perquè han fet intervencions o el que sigui, i volem utilitzar aquella enregistrament... No, perdoneu. Aquí estem en la retransmissió i sense colar-lo de l'enregistrament. Ho explico igual. Si volguéssim utilitzar un enregistrament, hem de tenir cura de que no hi ha dades personals. En aquell enregistrament no hi ha imatges dels alumnes, intervencions, etc. Perquè dintre aquell propi any, si nosaltres l'enregistrem i el deixem disponible per propis membres de l'aula, no hi hauria cap problema. Però si ho volem utilitzar per un altre any,
doncs hauríem de netejar aquells enregistraments, no? Treure tallar el vídeo, treure les imatges on aparegui alumnes, etc. D'acord? Com comentàvem, podem obligar els estudiants a obrir la càmera? Doncs sí que podem obligar, quan nosaltres ho considerem necessari per la tasca de la docència. No? Aleshores, ara sí, enregistrament. Quan podem enregistrar? La idea és que no s'enregistri si no és imprescindible. Si nosaltres volem, com comentàvem abans, utilitzar l'enregistrament d'una classe per utilitzar-lo altres anys, doncs haurem de tenir molta cura que no aparegui ningú, o bé després agafar i netejar aquelles imatges, aquell vídeo, o el que sigui. Per tant, quedeu-vos amb aquesta idea. En caràcter general, doncs, no s'ha d'enregistrar quan fem la docència virtual. Penseu que parlem de docència virtual, però hauríem de pensar com faig jo la docència en presencial? Doncs és que heu d'aplicar els mateixos criteris que en la virtual. Si creieu que és necessari per al bon desenvolupament d'aquella classe enregistrar la sessió, no hi ha cap problema, sempre en qual tingueu en compte aquestes coses que us ha comentat el Toni i que ara us farem un petit resum. Llavors, clar, on diem que de criteri del docent decidir si enregistrar o no. Sí, enregistrar no hi ha cap problema, però tingueu en compte el que us direm ara mateix i el que ja us ha dit el Toni de apagar la càmera, etc etc. Sí, bàsicament és el que podeu veure aquí, que us ho tenim aquí apuntat a la presentació, que n'informeu, que s'apliquin les recomanacions de l'enfocament de la càmera o del micròfon, etc etc. Com dèiem, aquest enregistrament pot ser accessible als alumnes per complir la finalitat, vol dir, durant el curs d'aquella assignatura, per als membres que havien participat en aquella assignatura quan es va fer l'enregistrament, perquè seria virtualment com haver anat a classe, no? I serà reutilitzable sempre i quan no apareguin les dades de les imatges dels alumnes, etc., o siguin capaços de netejar-ho. Llavors, Respecte als treballs de fi de grau i de màster, com que hem rebut moltes consultes en aquest sentit i, a més, en alguns d'ells s'ha requerit, a més, informe del comitè d'ètic al CIPSA, perquè tracten dades personals, el que hem fet els delegats de protecció de dades és elaborar una guia de protecció de dades personals en els TFGs i TFMs, que és una guia que la podeu trobar a la intranet, en l'apartat de gestió, i un apartat que és de protecció de dades personals. Allí trobareu preguntes freqüents i algunes altres guies que encara estem nodrint. Estem a punt de caramelo, però estem allí pensant. Però una de les guies que sí que és important és aquesta, que és per a l'elaboració, és per al tractament de les dades personals en aquells TFGs, TFMs que facin enquestes, que en les quals participin persones, com s'han de tractar les dades. Llavors, sobre els TFGs, TFMs, en caràcter general, no fem informes d'avaluació, sinó que, d'alguna manera, els tutors acadèmics dels TFGs, TFMs han de seguir aquestes normes que estan indicades en aquesta guia i, si tenen algun dubte, sempre ens ho podeu fer arribar en l'adreça dels delegats de protecció de dades. Hi ha una mà aixecada, la fem intervenir ja? Sí. Qui era? No m'ha donat. A veure. Bon dia, sóc la Maria José Sánchez de la secció de gestió de la producció científica del CRAI. Molt bé, digue'ns. En relació amb els TFGs, TFMs, tenim la normativa acadèmica que diu que tots els treballs amb nota final superior a 8 s'han de dipositar al repositori institucional. Mm-hmm. Llavors, s'ha de fer un trasbassament de la nota final del TFM entre el professor i el personal del CRAI. Mm-hmm. I tenim el problema, ens hem trobat en la circumstància que algun professor no ens ha volgut facilitar aquesta nota. Mm-hmm. Com hem de tractar aquest cas? A veure, no s'ho ha volgut facilitar per un problema en compartir les dades dels alumnes? O el problema és un altre? O sigui, el raonament ha estat que la nota és una dada confidencial i no es pot compartir.
I per què necessiteu la nota? Per la visibilitat del treball, que estigui públic o no, està vinculada a la nota final. Si és... Sí, però la nota la publiqueu junt amb el treball, l'heu de guardar? La nota no es publica i no es guarda. I per què necessiteu... Bueno, sí, es guarda però no es publica. Es guarda però no es publica. I la necessiteu realment? O simplement dient-li al professor, envia'ns tots els treballs que han superat aquesta nota, en tindríeu prou? Això vam, o sigui, m'estàs preguntant coses que van fora, que estan una mica fora del meu abast de decisió. Molt bé, doncs fem una cosa. Això ens, veus, el que estem fent ara mateix, Antoni i jo, és aplicar els principis de protecció de dades personals que us ho hem explicat al principi, que és el màxim principi, és el de minimització de les dades. Llavors, fes nos les preguntes, una pregunta molt particular. Jo crec que en una reunió amb qui tingui la competència per saber aquestes coses. José Luis González, hem parlat amb alguna altra vegada per... Sí, és veritat, sí que n'hem parlat, sí. Convenis de confidencialitat i tot això. Sí, i teníem drets de supressió alguna vegada, heu tingut. Sí, cap problema. Feu-nos la consulta a dpds@urb.cat, que ja ho heu fet algun altre cop, i segurament en mitja horeta de fer-nos aquestes preguntes entre uns i altres, trobem la solució, perquè hi ha d'haver una solució fàcil per tots. Sí. Perfecte, doncs moltes gràcies. Molt bé. Bueno, doncs així, que bé, ens ha donat una mica de marxa per seguir. Hem agafat aire, sí. Si us sembla, doncs així continuem. Sí. Fem una cosa. Fixeu-vos en la primera de totes. Aquesta és la fonamental i la primera que qualsevol DPD us dirà. Escolta, si ho pots evitar, no, doncs no recullis les dades. Sí, exacte. A vegades... sembla un criteri de sentit comú, però a vegades no hi cauen els estudiants o els estudiants, en aquest cas, que volen fer el TFG-TFM. Però tu necessites aquestes dades personals? No pots fer una enquesta anònima sense recollir les dades personals? Ah, sí, sí, no les necessito. Doncs no les recullis, no passa res, no? Llavors, ara bé, si és necessari, doncs no passa res. S'han d'aplicar els següents principis i següents regles. Si es tracten dades personals, s'ha de recollir el consentiment de les persones interessades, les persones que participen, i tenim el deure d'informar. En la mateixa guia i també en altres guies que també estan publicades, s'explica com és aquest deure d'informació. A més, hi ha uns annexos de consentiments informats que poden utilitzar els estudiants quan hagin de recollir aquestes i tractar aquestes dades personals. Les dades personals no poden constar en el treball final. Com a norma general, a no ser que estigui justificat i s'hagi donat el consentiment per algun cas en particular. Llavors, però com a norma general, ja ho sabeu, també passa això en els treballs de recerca, quan es publiquen, quan surt el resultat final, diguéssim, el treball en concret, doncs no han de constar allí les dades personals. Heu d'aplicar el principi de minimització de dades, que acabem de fer una classe pràctica del principi de minimització de dades. Si recolliu dades personals, s'han de pseudo-anonimitzar sempre que sigui possible, i això vol dir que si necessitem aquelles dades personals per fer un tractament en concret, doncs mantenim aquelles dades personals en aquell tractament en concret. I si després hem de fer un tractament posterior, doncs poder separar un tractament de dades que sí que contenen aquelles dades personals de l'altre tractament de dades... Estàs... explicant això, d'aquell altre tractament de dades que no necessites les dades personals, de manera que tinguem menys perill de que hi hagi una fuga de dades o que ens passi alguna cosa amb aquelles dades. És important el criteri de que, i tingueu en compte, que no es poden utilitzar les dades personals que recolliu o tracteu per a finalitats diferents. És a dir, si tu reculls aquelles dades per elaborar el teu treball de fi de màster o de fi de grau, no pots utilitzar-les per demanar-los que s'apuntin a un gimnàs. Ja sé que això és una cosa molt òbvia i és un exemple molt lleig. Però és un punt molt interessant, perquè ens trobem
Bé, ara estem parlant dels treballs de fi de grau i de màster, però ens trobem en els projectes de recerca que sovint s'ha fet una tasca important i costosa de vegades de recollir dades i després es volen utilitzar aquelles dades en un altre projecte, en un estudi posterior, etc. No? I això no ho podem fer perquè quan les vam recollir per una finalitat. Llavors, què és el que hem de fer? Cada vegada que vulguem recollir dades hem de pensar molt bé per què les voldrem utilitzar. Perquè no és que no puguem, és que si ho volem fer, ho hem d'informar. Aleshores, la qüestió és pensar-s'ho bé, informar degudament de la possibilitat d'utilitzar aquestes dades en l'altre estudi posterior o un tractament posterior, i si la persona consenteix, no hi haurà cap inconvenient. Però és una cosa que ens hem de pensar al principi. No ens ho podem pensar a mitges o al final, perquè llavors tenim problemes. I una altra qüestió molt important i que segurament defensarà molt Antoni per al tema de les mesures de seguretat és que s'han d'utilitzar les eines i els sistemes d'informació de la universitat. Per què? Perquè són les eines i els sistemes que ens permeten tenir la seguretat que, perdoneu que repeteixi, s'apliquen les mesures de seguretat adients a la universitat. És a dir, se controlen els accessos, se controlen els backups, se controlen quin altre tipus de coses. Realment, fixeu-vos una cosa. L'encarregat del tractament, el responsable del tractament, perdó, és la universitat. I totes les eines i els sistemes d'informació que utilitzem són contractats per la universitat. És a dir, hi ha una relació contractual entre aquell que ens proporciona el servei i aquell que és el responsable del tractament. I en aquesta relació contractual ja s'especifica què es pot fer i què no es pot fer. Si nosaltres agafem i ens apuntem a una eina gratuïta per fer, imaginem, formularis, o utilitzem el nostre compte de Google, permeteu-me utilitzar ara l'exemple de Google perquè no és el nostre sistema corporatiu, per recollir dades, no hi ha una relació contractual que estigui protegint aquella recol·lecció de dades, aquell emmagatzemament, aquell tractament en si. Aleshores, no ho podríem fer en aquell sistema. Si utilitzeu, si necessiteu utilitzar un sistema que no és un dels propis sistemes que ja tenim a la universitat, cal establir una relació contractual, sigui un contracte, sigui un conveni o el que sigui, amb aquell que ens proporciona aquest servei, i que es contemplin les clàusules de protecció de dades que corresponen. Això és important. Això vol dir, per exemple, que per fer enquestes heu d'utilitzar els sistemes de la universitat. Tenim el fons principalment, però tenim, si hi ha d'altres necessitats, tenim d'altres sistemes. Hi ha un Moodle, hi ha un altre sistema d'enquestes, etc. I aprofitant el tema de les enquestes, hi ha publicada des de fa ben poquet a la intranet que us hem indicat abans i us farem la referència en el final de la presentació, una guia per fer les enquestes. Llavors, en el cas d'enquestes, us recomanem que seguiu aquesta guia on us diem com s'han de fer les enquestes i que compleixin amb el tractament de les dades personals i quines eines es poden utilitzar. Això també vol dir que, per exemple, que el que hem de fer és utilitzar el correu electrònic corporatiu, @urb.cat, ja siguis treballador o estudiant, que has d'utilitzar el sistema d'emmagatzematge de la universitat, el SharePoint, Teams, Drives, que dona la universitat. De fet, tenim eines, múltiples eines per utilitzar-les. Hem d'utilitzar aquestes eines perquè tenim una empara legal d'alguna manera. I que si Microsoft, per exemple, no compleix, la universitat té les eines per anar contra Microsoft. No sé què faríem contra aquest monstre, però té les eines per anar contra aquest monstre i dir-li que ha de complir l'encàrrec que li van fer. El cap i la fi, cadascú assumeix les seves responsabilitats i si qui ha comès l'error, qui ha patit, per exemple, una fuga de dades, etc., és el nostre proveïdor, sigui Microsoft o sigui qui sigui, nosaltres els hi podem exigir una responsabilitat. Si vosaltres agafeu i de mutu propi decidiu utilitzar un servei que no tenim contractat, clar, qui és? Qui és el responsable? Aquell servei igual diu, no, jo ofereixo un servei gratuït i no m'he compromès a cap mena d'aplicació d'aquestes mesures. Llavors,
Clar, aquí perdem una miqueta la responsabilitat de qui està obligat a donar la protecció adequada en aquelles dades. D'acord, doncs seguim perquè si no se'ns allargarem molt. Passem a la part de l'avaluació. Llavors, a la part de l'avaluació, diguem-ne que els exàmens per escrit, ja siguin presencials o a distància, i exàmens per escrit ens referim a aquells que hagi d'omplir un formulari del Moodle o el que sigui. Si nosaltres tenim a tota l'aula allà al davant i necessitem en qualsevol moment, per exemple, que algun alumne s'identifiqui, doncs sí, podem exigir que obri la càmera i li podem exigir, per exemple, que es mostri el seu document identificatiu, igual que ho faríem a classe. Aleshores, què és el que hem de tenir en compte? Doncs, com veieu en l'exemple, només li podem dir que tapi totes aquelles dades que no siguin indispensables. Llavors, què és indispensable per identificar per part nostra l'alumne? Doncs la foto i el nom i cognoms. Llavors, simplement doncs, que mostri aquestes dades. Llavors, en un examen, l'alumne no es pot negar a ser identificat i no és necessari que doni el seu consentiment. Estem legitimats per la llei orgànica del sistema universitari, com us hem explicat abans, a garantir l'avaluació d'aquella persona en concret que és la que s'ha matriculat, per la qual cosa això comporta que, per garantir-ho, hem de poder identificar-lo en el cas que es cregui necessari. Aleshores, important, estem fent un examen. No podem enregistrar. En principi, no es pot enregistrar. Podem visualitzar. Fixeu-vos que seria l'equivalent a tenir els alumnes en una sala, oi que no els estem gravant en vídeo, no? Els estem vigilant i prou, tot seria el mateix. Els visualitzem i no els enregistrem. Judit, tens una pregunta? Sí, mira, pel xat estan preguntant, el Roberto Giral pregunta si el carnet de l'estudiant també serviria, entenc, perquè diu presentació document identificatiu online, carnet estudiant online. Merci. Seria el mateix que acceptaries a l'aula, en presencial, ho pots acceptar si ho estàs fent en un entorn virtual. Exacte. D'acord? No conec exactament la normativa, però crec que el carnet d'estudiant... Sí, però això no és un tema de tractament de dades personals que puguem, tinguem la competència els delegats, eh? Però en normativa acadèmica jo diria que és qualsevol document que permeti identificar l'estudiant. Però ja us dic, no és una resposta potser que siguem... Estic veient un fet que diu carnet estudiant online. Et refereixes al carnet aquell que tenen en el... O sigui, el carnet que es posa en el mòbil? L'aplicació. No sabria dir-t'ho. Ho hauríem de consultar sí, qui pertoca. Però això hauria de respondre a qui pertoca. No ens correspon a nosaltres, perquè no és un tema de tractament de dades personals, sinó que és quins són els documents que podem acceptar com la universitat. Llavors, crec que està en normativa acadèmica, però això ja s'extralimita una mica de les nostres competències. Sí, que perdona, Roberto, no volem fer pilotes fora. Permeteu-nos que passem de puntetes, no volem trepitjar a ningú tampoc. Seguim. Vale, llavors, igual que en els altres casos, doncs, tenim una clàusula per mostrar al principi de la sessió o en el lloc on es publica l'enllaç per participar pels exàmens escrits a distància. Aquestes clàusules les trobareu en els recursos que tenim al model del DSRE. Sí. Llavors, exàmens orals. Quina és la finalitat de tenir l'altra persona al davant? Doncs verificar la identitat. Aleshores, podem, evidentment, en l'examen oral demanarem que obrin la càmera. Que obrin la càmera si és que necessitem avaluar doncs, aquella persona, com s'expressa, com ho està fent, o si ha de fer qualsevol altra cosa que faci falta veure's a través de la càmera. Important,
tampoc enregistraríem, a no ser que, vale? Quan enregistrem els exàmens? Doncs segons l'aplicació normativa acadèmica, i allí ens corregiran si hi ha qualsevol cosa que diguem malament, només en el cas que hi ha un sol docent, permeteu-me llegir-ho, i la nota de l'examen sigui igual o superior al 40%. No? Llavors, s'hauria d'enregistrar. I l'enregistrament hauria de ser íntegre de tota la sessió. Important que es mantingui aquella gravació en els espais virtuals, en els sistemes d'informació que proporciona la universitat. No els guardem en Google. No els guardem en un Google o en un pendrive que es pugui perdre, etc etc. I només hauríem de poder-ho conservar fins al curs acadèmic següent, segons la normativa acadèmica. D'acord? Sempre les feines, les de la URB, no ens feu un Zoom, sisplau, fem un Teams, i cal informar, com hem ensenyat i com em sembla que just després tenim una altra clàusula de privadesa. Com sempre, vigilar l'enfoc de la càmera, avisar l'estudiant i que la responsabilitat d'allò que s'enregistra és seva. I aquí tenim la clàusula que aplicaríem en aquest cas. Molt bé. I ara el següent tema li deixaré a Mireia, que és molt divertit. Pel que fa a la notificació de notes, fixeu-vos que ja no parlem de publicació de notes, sinó notificació de notes. En la normativa acadèmica de grau i de màster d'aquest curs, els anys anteriors eren d'una altra es especificava d'una altra manera. En altres anys es permetia, perquè tenim una llei orgànica d'universitats que ens ho permetia fer, i enguany la llei orgànica d'universitats no ens ho permet fer. Es permetia que es publiquessin les notes. De fet, si us en recordeu, abans les notes es publicaven en una altra època. Es publicaven al passadís. Teníem una llei orgànica d'universitats que ens ho permetia publicar les notes en la porta del professor. Evidentment, ara estem en un altre moment i les notes es publiquen en el Moodle i a través dels mitjans electrònics. I, de fet, per això probablement la llei orgànica d'universitats ja no recull aquesta possibilitat de publicar les notes totes, amb tots els alumnes, amb totes les dades personals, amb totes les notes perquè ho pugui veure tothom. Llavors, ara mateix el que tenim és que en la normativa acadèmica de grau i màster d'aquest curs ens obliga d'alguna manera els professors a fer la comunicació de la nota de forma individual a través del llibre de qualificacions o directament a l'estudiant, si és a través de correu electrònic o el que sigui. Llavors, per això tenim el Moodle, tenim eines que abans no les teníem, que permeten fer aquesta comunicació individual, que és a través d'aquest llibre de qualificacions. De forma excepcional, quan no és possible per alguna raó, de forma excepcional, fer aquesta comunicació, s'ha de fer, se pot fer una publicació amb els noms i cognoms de cada estudiant, i en el cas que hi hagi dos o més estudiants amb el mateix nom i cognom, s'ha de publicar, un cas molt, molt casual, però ens ho permet la llei fer-ho així, s'ha de publicar les 4 xifres del document nacional d'identitat, o el NIO o passaport. El termini per la notificació de les notes. Les notes provisionals s'han de notificar durant el període previst en la normativa acadèmica que ens permet la revisió de notes, i les notes definitives durant el termini que també està establert en la normativa acadèmica de matrícula. No us l'hem posat aquí, està en la normativa acadèmica de matrícula, en la normativa acadèmica, l'heu d'anar consultant cada any, no sé si canvia, però... Llavors, hi ha una altra excepció, no, puntualització que és molt important, i és que en el cas de matrícules d'honor, atès que hi ha concurrència competitiva, és a dir, que els estudiants amb millor nota poden treure a partir d'un 9, em sembla que és que no és la normativa concreta, se'ls pot atorgar una matrícula d'honor. Només en aquests casos un estudiant pot sol·licitar
es conèixer i pot sol·licitar directament al professor i aquest professor està obligat a donar-li aquesta informació sobre les qualificacions i l'identitat dels estudiants que han tret la matrícula d'honor. Els efectes de poder comprovar que s'ha atorgat aquella matrícula d'honor amb uns criteris correctes i no s'ha atorgat entre nosaltres, doncs, ha dit, per exemple, i llavors que està justificat d'alguna manera l'atorgament d'aquella matrícula d'honor, sobretot no només pel que implica a nivell premi, sinó que també perquè té una compensació econòmica que segurament se deu. Sí? D'acord. Comentar-vos que en el cas excepcional d'haver de publicar el llistat de notes, teniu una guia i teniu aquí en la presentació teniu un enllaç. Una de les guies que tenim fetes que és per la publicació de notes en aquest cas excepcional. La nostra recomanació és que utilitzeu el llibre de qualificacions, ja que ho té tot lligat i no us haureu de preocupar de quan està publicat, quan ho he de deixar de publicar, etc etc. Exacte. Que és una mica aplicació també de les avaluacions i la docència a distància, però com que és habitual, li hem dedicat una diapositiva en concret, que és la defensa dels TFEGs i TFMs a distància. Hem d'aplicar els mateixos criteris que fins ara. És a dir, es pot demanar verificar la identitat de la persona que estem avaluant, que esteu avaluant, evidentment, perquè tenim, i de fet tenim l'obligació de garantir que aquella persona és la que és i no és una altra. No és necessari que ens donin el consentiment, com us hem explicat fins ara, perquè la llei orgànica d'universitats, del sistema universitari, la llei orgànica del sistema universitari ens ho diu. S'ha de captar la imatge en temps real i no s'ha d'enregistrar, a no ser que es demani expressament, no hi hagi cap més dada i tinguem el consentiment de totes les persones implicades. Què més d'aquí? Crec que ja està. És que és una mica resum de tot el que s'ha explicat fins ara. Anem passant. En el cas de la defensa dels TFGs, TFMs, i que es visualitzin les imatges, també tenim una clàusula informativa. Veieu que hi ha una clàusula informativa per qualsevol dels tractaments que es pugui fer, per la qual cosa és només cortar i copiar, i igual que ha fet la Tània i la Judit al principi de la sessió, doncs és visualitzar la clàusula informativa abans d'iniciar la sessió, abans d'enregistrar, si és que s'ha d'enregistrar, i no hi ha cap problema. Sí? Seguim? Em sembla que hi ha en el xat hi ha algunes qüestions, sí, però... Sí, Mireia, mira, Tone, el Roberto també estava comentant en relació a el que heu explicat del DNI. Diu, si ho voleu llegir, jo li dic al Roberto, si vol, pot obrir micròfon i potser no, ho explicarà ja, millor. Si vols, ja ho pregunto jo. Vale, millor, hola, millor. Hola, perdoneu que estigui tan preguntons. Però no. Pregunta-ho tu, que ho explicaràs millor. No, és vale. Que a la normativa acadèmica, justament fa una setmana me la vaig llegir perquè, per una altra història, i no diu exactament el que heu dit vosaltres de que la publicació de notes amb les xifres aquestes del DNI només és per casos de duplicació de nom, sinó que ofereix la possibilitat de fer-ho per qualsevol estudiant. Aleshores, o la normativa no està bé, que és el més probable, o no. Sí, la normativa, fixa't que està la llei orgànica d'universitats antiga. La normativa s'hauria de revisar. Vale. O sigui que és l'antiga normativa. Sí. En tot cas, si encara, tenim... Encara estem rebent instruccions amb aquesta normativa. De fet, és pel curs actual i estem rebent instruccions de poder-ho fer així, els professors. Sí, però les instruccions suposo que rebeu, Roberto, és que heu d'utilitzar el llibre de qualificacions. Sí, claro. Vale. Sí, òbviament sempre, i de fet és el que jo faig, però això del DNI i tal, doncs me va estranyar perquè jo no sabia que era així i ara vosaltres heu dit que encara ho han restringit més, la qual cosa em sembla perfecte, no? Sí. Vale, o sigui que això és la normativa antiga, aclarit. Sí, de totes maneres revisarem aquesta normativa perquè ara el que veig és que no es el que diu la normativa és que no es publica llista amb... noms i cognoms, sinó només quatre xifres del DNI, no? És la diferència bàsica?
Sí. No, era el tema de la que el, de la publicació de les quatre xifres del DNI era per el cas de noms duplicats. Claro. I aquí, en el que tenim aquí, pues, això sembla que no, això no ho esmentava, aquesta restricció extra. Claro, ja veig ja la restricció. Bueno, ho analitzarem. Comentarem amb els companys. I ho comentarem amb els companys per fer la rectificació oportuna. Uh-huh. Sí? Però utilitzeu el llibre de qualificacions. Sí. És la idea en què t'has de quedar, Roberto. I en cas de dubte, doncs bueno, Roberto, ja ho saps com va això. Aplicarem el mètode més restrictiu, per dir-ho així. Sí, sí, correcte, ja ho fem, així. Normalment ho fem així, amb el Moodle, eh? No ens compliquem. Sí, en general, tots els professors que els hem fet les consultes és d'aquesta manera. La veritat és que, i des d'aquí agrair als companys de l'SRE, hem treballat molt plegats amb els companys de l'SRE perquè els sistemes que posen a disposició compleixin els criteris que fixem i la veritat és que estem molt contents amb com funciona tot plegat i que fins i tot alguns dels companys de l'SRE ens apreten molt. Sí. I en aquest cas, i en aquest altre, i en aquest altre. Sí. Llavors, estem molt còmodes nosaltres sempre que utilitzeu el llibre de qualificacions. I crec que ja és la penúltima diapositiva. És una mica resum de tota l'anterior, o sigui que... però volem insistir. Cal vigilar en lloc de visió de la càmera perquè hi ha vida privada més enllà. Penseu que els estudiants el que fan és... Nosaltres tenim els despatxos, probablement, i no tenim ningú darrere, però els estudiants viuen amb més gent a casa seva i, per tant, hem de ser insistents en aquest sentit perquè després no tinguem cap reclamació. Clar, i després el problema pot ser nostre per mirar de fer un tractament adequat d'aquells enregistraments o aquelles visualitzacions. Clar, també és una forma d'educar l'estudiant en la utilització i en la garantia de les seves dades personals. No està permès, de moment, utilitzar eines de proctoring. Encara està en anàlisi. Penseu que l'Agència Espanyola de Protecció de Dades i l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades estan analitzant eines que permetin el tractament de les dades personals de forma correcta, d'acord amb el reglament europeu. De moment, les eines que s'han analitzat no compleixen els principis i els requisits del Reglament Europeu de Protecció de Dades i, per tant, se'n parla molt de les eines de proctoring, però encara no estan... Les eines de proctoring són aquelles que ens permeten, mitjançant, per exemple, identificació biomètrica, identificació facial, etc., doncs identificar que l'alumne és el que realment correspon. Utilitza tècniques molt invasives també en l'equip per analitzar que no estiguin accedint a internet a la vegada que fan l'examen, etcètera. Això ens ocasiona molts problemes a l'hora d'aplicar aquestes tècniques, aquests sistemes en equips que són personals, no? Seria diferent si es tractés d'equips només de l'aula, però en general aquest tipus d'eines van més enllà dels límits que es consideren adequats. A més, fixeu-vos en els principis propis de protecció de dades i el principi de minimització, podríem arribar a dir, a veure, és imprescindible fer aquesta identificació online virtual d'una persona o tenim una alternativa menys invasiva? Diu, sí, que vingui i faci l'examen. Doncs, escolta, mentre hi hagi una alternativa menys invasiva i amb menys afectació a la protecció de dades, s'ha de triar aquella alternativa. I ja està. Recordeu-vos que teniu el deure de confidencialitat de les dades, de guardar-los en els fitxers i documentació en els dispositius i eines que posa la universitat al vostre abast. I insistir una altra vegada que la comunicació i la publicació es faci a través dels canals oficials que ja hem comentat. I ara sí que hem acabat. Sí, d'acord. Esperem que us hagi agradat i us hagi ajudat i estem a la vostra disposició per qualsevol consulta que tingueu ara o més endavant.